I a la Lliga EVA, el bàsquet Menorca ha organitzat un viatge per als seus aficionats a Vic. La ciutat de Barcelona acollirà els dies 5 i 6 de maig la Final Four per accedir al darrer play-off d'ascens a l'EPLAT. L'equip de Vintalfa competirà amb el Masnou del seu grup i amb els dos primers de l'altra conferència catalana. En cas d'acabar primer, el bàsquet Menorca podria organitzar la fase final al seu pavelló. És un premi i és un reconeixement i d'alguna forma doncs és posar la cirereta a un pastís que ha sigut bo, no? Ha sigut bo per tothom, l'afició ha disfrutat, l'equip ha disfrutat. Jo crec que tot Menorca es felicita de que la temporada vagi com va.